Hola, us presento aquesta col·lecció de compte perquè he pensat que, bueno, us pot resultar molt interessant i molt facilitador per aquesta tornada a l'escola postpandèmica, en el que els nens bueno, tornaran una mica amb ganes o que hem de facilitar a l'expressar tot allò que han sentit durant el seu confinament. I aquesta col·lecció, la veritat, és, són llibres, contes de lectura per nanos entre segon de primària, primer segon de primària, depèn de si és final de curs, com aquest cas, fins a, bueno, fins a l'ESO, no hi ha edat. I l'Hort de la Vida, en què parlem de, saps que al final de tot som allò que plantem, el volar, el treball, sobretot per aquests nanos que els hi fa por atrevir-se a ser valents i a creure en les seves possibilitats, a l'encuido per poder-te cuidar, per parlar d'aquestes emocions com la tristesa i també parlem de l'amor i pot una mica ajudar i convidar a expressar tot allò que ens ha fet vergonya, a l'exploradors de saviesa, uns aventurers per descobrir el més important, la saviesa interior que tenim cadascú de nosaltres, l'eugamut, enamorada de la vida, per a aquests nens que, bueno, que van caminen per la vida però sense viure-la molt, no? És una mica com que la viuen més amb els altres o per la tele que no pas ells, no? I és aquestes ganes de desconnectar-te per poder connectar-te amb tu mateix. El planetejor, aquesta, sobretot per adolescents, amb una mica enfadats amb el món, que moltes vegades senten ràbia i què passa, no? Que al final som allò que som un mirall, no?, d'allò que fem. I les cinc claus del regne, en el que, sobretot, la valentia i unes eines relacionades amb les habilitats socials i personals que hem de tenir tots a les butxaques per lidiar per la vida. Aquesta col·lecció de contes ara l'estem ofertant per ajudar-vos a aquests mesos, aquest mes de juny o principi de curs, doncs, que pugueu, doncs, ajudar amb els nanos amb aquestes lectures, doncs, a, bueno, a digerir el que han viscut. I dins aquesta col·lecció hi ha aquest per nens una mica més petits, de P3 a primer de primària, en les cinc butxaques de la Lili, que és molt gràfic, a més de tenir, parla de la paciència, parla de cinc butxaques amb cinc habilitats importants i sobretot aquí darrere el que teniu és una superguia de lectura amb moltes instruccions i molts trucs perquè pugueu fer a classe. Espero que aquesta col·lecció que, bueno, que nosaltres hem editat us pugui servir per la tornada a l'escola amb dinàmiques per treballar la gestió emocional.